La gent gran, com la resta de la població, té dret a la mobilitat. En alguns casos, però, aquest dret es veu truncat per les seves pròpies limitacions o bé pels obstacles i impediments presents en el medi urbà. Fer que puguin circular lliurement i amb seguretat és cosa de tots. Voleu saber per què? Avui us ho expliquem. L'Organització Mundial de la Salut ha constatat que els accidents de circulació són una de les principals causes de mort entre les persones grans. Si tenim en compte que vivim en un entorn on la població cada cop viu més i està més envellida, caldrà que administracions, conductors i els mateixos vianants extremin les precaucions. Però com ho podem fer per desplaçar-nos amb seguretat? Quines accions podem dur a terme per disminuir l'accidentalitat viària? Per conèixer totes aquestes respostes, hem vingut fins la Unitat d'Educació Viària del Servei de Circulació Comunal de la parròquia d'Andorra la Vella. Els accidents de la gent gran quan circula per la ciutat més comuns generalment són els atropellaments, les ensopegades, les caigudes, sobretot quan la calçada o la vorera està gelada i mullada, i les caigudes quan pugen o baixen de l'autobús. Els consells que els donem a la gent gran quan van a peu al carrer són senzills, no? Han de portar un bon calçat que sigui adequat a l'estat de les voreres, han d'intentar no trepitjar les tapes metàl·liques que hi ha. A l'hora de creuar un pas de vianants, l'important és que parin abans de creuar el pas de vianants, mirin als dos costats, esquerra i dreta, i puguin passar. També els diem que sempre que puguin utilitzen les baranes que hi ha al carrer. I per últim, els recomanem que vigilin els desnivells que hi ha a les voreres. Poden fer que llisquin i poden prendre mal. El que recomanem a la gent gran quan van de passatgers, tant dins d'un cotxe com dins d'un autobús, si és un autobús privat, és que es cordin el cinturó de seguretat, sobretot el cinturó de seguretat. D'altra banda, si la persona gran és la persona que condueix el vehicle, les recomanem igualment que s'han de posar el cinturó de seguretat, que han de parar molta més atenció, ja que, degut a l'edat, perdem una mica la vista i l'oïda. I, sobretot, que no podem veure, igual que la resta de conductors, i que no podem parlar pel mòbil. Avui hem après que la gent gran és un col·lectiu amb un alt risc de patir atropellaments i caigudes en un context urbà, que cal que extremin les precaucions tant si van a peu com si van en cotxe, i que els hem d'ajudar en els seus desplaçaments perquè la seguretat viària és cosa de tots. Això és tot. Fins la propera. Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.